Precisament en el ple d'aquest dimecres, l'Ajuntament de la Garriga ha aprovat definitivament l'ordenança que regula l'ús d'aigua en situació de sequera. Estableix mesures com la limitació d'ús d'aigua per piscines o jardins o per la neteja de vehicles i carrers. L'ordenança també contempla la possibilitat de reduir la pressió a la xarxa o establir talls en situacions temporals. També estableix sancions en cas d'infracció que poden arribar als 3.000 euros. L'ordenança s'ha aprovat per unanimitat de tots els grups municipals després de resoldre una sèrie d'al·legacions de tipus tècnic i formal presentades per Agbar.